Culata. Ha fet clac? No, no ha fet clac. Torna-ho a intentar. Ara ha fet clac? Fixa't. Si ha fet clac... Sí, ha fet clac. Treu-me-lo bé que ho feu. Ui, el de baix! I a veure, tu, com ho fas? A veure què tal t'ha ensenyat el Ruben. Molt bé. Molt bé. Amb tota la mà no, eh? No, tota la mà no, tota la mà no.
Un, dos dits aquí i tres a baix, com a molt. Ui, quasi! Treu-me-lo bé que ho feu. Ui, el de baix! I a veure tu, com ho fas? A veure què tal t'ha ensenyat el Ruben. Molt bé. Molt bé. Amb tota la mà no, eh? No, tota la mà no, tota la mà no. Un, dos dits aquí i tres a baix, com a molt. Ui, quasi! Hola, bon dia. Hola, bon dia. Què, quin és el teu? Aquest, el Dani. El Dani, el de vermell? El de la samarreta vermella, sí. Molt bé. I què? Què t'està semblant l'activitat? Està molt bé, perquè s'ho està passant molt bé. Veig que s'entreté. I bueno, ara està, comença a controlar el tema de l'arc. Tenim un futur tirador en potència? Bueno, sembla que sí. Alguna cosa farà. A veure, comença ja... Al principi anava la cosa regular, però ara veig que... Ui, una Diana! L'hem caçat i l'hem caçat en vídeo. Va millorar, sí senyor. I què us ha cridat l'atenció per participar en aquesta activitat? Ah, ell ha passat per aquí i ha vist, bueno, el muntatge que teníeu fet, sobretot el de jugar amb les espases aquestes, i li ha agradat. I, bueno, i, pues, també si ha provat les espases? Sí, ha fet les espases i l'arc, sí. Molt bé. Recomanaries l'activitat? Sí, jo la recomanaria, més que res, perquè veig que ell disfruta molt i bueno, i aquí està. Mira, m'ho recomana ell a mi tot. Oh, moltes gràcies, Alla. Hola, bones. Bona. Què, tu has participat a l'activitat, no? Sí. I a tu què t'ha semblat? Muy chulo. No, hice de pequeña, ya sabía de qué iba y es que es muy chulo. Va, ¿havies fet soft combat de petita? Sí. Ah, qué guay. De hecho, ella es la que vive y me dijo, mira, esto te va a gustar y como también ya conoce mis gustos, entonces ahí. Y te veo muy petrechado, ¿no? Atrechado, no sé. Per petrar, no sé com es diu la paraula. Pertrechado, gràcies. Veus? És que no, no porta la samarreta de vers perquè sí, eh? Què us ha semblat a vosaltres? Per què no heu participat? Bueno, perquè hem arribat tard i a part vaig just de calés que estic pagant amb el cotxe. El cotxe està superbien, eh? A mi costava més que quan era pequeña. Ja, com a espectador ja també ja val la pena. Per la tarda també hi som. Nosaltres som de Barcelona, així que si alguna vegada us passeu, també... No, sí, pot ser divertit. Hasta como desesperado está bueno. Molt bé. Tu has passat bé, doncs? Jo sí. O sea, primero con las espadas y dándonos de hostias y ahí con el arco también. Súper chévere. Molt bé. Pues chévere. Gràcies. Hola. Què? Què us ha semblat la fira? Molt xulo. Molt xulo. Passant molt bé amb el tiramar. I bon tema artesà i el pas, el petit, això molt bé. I què els hi ha cridat l'atenció d'aquesta activitat? Com és que l'heu volgut provar? Bueno, suposo que tot el que siguin batalletes, tiramarc i espases, bueno, és el que els hi agrada. I a més, segur, segur. Oh! Molt bé, Diana! A més, se n'empuntaria. Sí, ja veig. Bueno, sí, I mira que aquestes costen perquè, com que tenen la protecció a la punta perquè sigui segur, es baixa una mica. És a dir, costa una mica traçar la paràbola. Però els arcs estan bé, són consistents i bé. Molt bé. Massa. I s'estan passant molt bé. Molt bé. Vosaltres opineu igual? Molt bé. Del siglo XV. Dame todo tu dinero. Pero yo tengo dinero, soy pobre. Pues tu ropa. Tiene CD. Bueno. En verdad, ya está, bro.